en la normalització de la nostra llengua, cultura i nació. Al mateix temps, volen ser un revulsiu que ens esperoni a seguir treballant per assolir el ple reconeixement de la nostra identitat nacional i de la nostra llibertat. Joan Coromines va néixer el 21 de març de 1905. Va estudiar a la Facultat de Filosofia i Lletres de la Universitat de Barcelona, als Estudis Universitaris Catalans i a la Fundació Bernat Metge. Mentre era estudiant, també es va dedicar a l'activisme patriòtic i fins i tot participar en la preparació de la insurrecció coneguda pels fets de Prats de Molló el 1926. El 1931 comença els treballs científics de l'Onomàstico Catalanenc, obra que no va abandonar mai. Joan Coromines tenia un profund domini del català, del castellà i de l'occità, tant en l'aspecte de la història documental i literària com de la dialectologia. Coneixia a fons la bibliografia fonamental de la romanística i també de la lingüística indoeuropea i aràbiga. Aquest gran bagatge i una capacitat de treball incansable el van dur a redactar el rigoríssim Diccionari Etimològic i Complementari de la Llengua Catalana. Entre els nombrosos guardons que li van ser concedits, destaquen la Medalla d'Or de la Generalitat, el Premi d'Honor Jaume I, el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes, el Premi Sánchez Guarnier i el Premio Nacional de les Letras Espanyoles el 1989, que es va negar a recollir per la política cultural i lingüística espanyola que anihila la identitat catalana. Joan Coromines va morir a Pineda de Mar el 2 de gener de 1997.